El nostre arbre de Nadal representa la vostra festa de Candelera el 2 de febrer. I al nostre país és un dia que els creients commemorem la trobada del Jesús amb les persones. Un convidem a fer un viatge a les tradicions nadalenques. Per tant, començarem amb la Nadala Santa Nit, perquè no només difonem la cultura ucraïnesa, sinó també ens interessen les tradicions dels catalans i dels Catalunya. Per la vostra atenció, una Nadala amb l'acompanyament d'un instrument típic ucraïnès, la bandura, Людмила Гутік, Santa Nit.